mitjans a l'endemà. Confiem que us agradi la proposta i aprecieu aquest esforç tan agraït. Ja sabeu el que fem a la Cubana, un teatre popular i divertit. Perquè aquest cop ens hem llançat de la moto. Aquest cop hem fet el més difícil todavía. Aquest cop farem tot un musical. Us estem oferint la gran primícia. Es presenta Gente Bien al museu.